Amb la pandèmia hem tornat a comprovar com d'invisibilitzats continuem estant. Per això, des del TEBvist, us volem dir que no som invisibles. I que volem ser part activa de la societat. No som invisibles. I volem que ens tractin com a nens petits. Encara menys com a persones sense capacitats. No som invisibles. I volem una escola amb tots els recursos necessaris perquè sigui inclusiva. No som invisibles. Volem opositar la feina a l'empresa ordinària. I volem tenir més espais als mitjans de comunicació per expressar la nostra opinió. Que no som invisibles. Volem decidir sobre les nostres relacions i sobre la nostra vida sexual. Volem tenir els suports necessaris per anar a viure a un pis. I volem gaudir d'una vida plena i independent. Oi que és fàcil d'entendre?